Yacir i la vaig trobar fa poc perquè és que em sembla que té com més de 200 activitats especificades amb una estimació de les calories que has gastat. Perquè podem dir que caminar, per algú caminar, hi ha gent que camina movent els braços, no? Les calories que està consumint, potser és un exemple una mica extrem, no? Però hi ha moltes maneres de caminar, hi ha moltes maneres de jugar a bàsquet, hi ha moltes percepcions del que és intensitat o moderació, per tant, són estimacions, no té per què ser la representació del que nosaltres estem fent realment, però bueno, ens dona una idea bàsica, no? La meva recomanació és Això ja no estic posant a l'Eric Helps aquí, vull dir, si d'aquí m'heu de tirar alguna cosa, això ho he posat jo per al que he anat oferint a clients o al meu entorn en general. Et poses una setmana i dius, mira, aquesta setmana em poso a comptar-la. Què menjo amb aquesta aplicació i tal, a veure quina despesa calòrica tinc, més o menys, i dius, ostres, a veure, estic ben ajustat o què? I un cop ja ho has fet durant una setmana, has agafat referències de quantitats visuals del menjar, dius, vale, intento anar-ho reproduint sense mirar el compte quilòmetres, sense mirar el velocímetre, aviam si funciona, si no, tornaríem. I llavors aquí simplement adjunto un exemple molt fàcil, que és, t'agafes 8 aliments que estiguis acostumat, que t'agradin, que siguin fàcils de comprar, que sàpigues que menjaràs de manera rutinària, del que serien verdures, proteïna i hidrats. Dins de proteïna li pots posar, o dins de verdures li pots posar coses més com l'alvocat i tal per als greixos, no? I en fas combinacions. És molt simple, vull dir, sí, jo sé que si en realitat no mengem tan divers, vull dir, i sembla que aquí quartes la meva llibertat de menjar, menjaré sempre el mateix. Mengem molt igual molts cops, no? Deixo aquesta foto aquí per si els que vulgueu el Power ho pugueu agafar de referència. I per últim mencionar els elements invisibles, diguem-ne, les progressions invisibles. No tot és pujar a la bàscula i dir un quilo menys, perfecte i tal. El cos fluctua per retenció de líquids. Per moltes històries fluctua el pes. Llavors podem estar perdent pes i veure'ns igual, podem haver augmentat de pes però veure'ns la nostra silueta una mica diferent. Per tant, és elements com aquests, de simplement mantenir un nou pes inferior al que teníem abans, perdre centímetres de cintura, diguem-ne, sentir-se més actiu, sentir-se més fora al gimnàs, canvis subtils al mirall, són elements que aquest noi ens recomana, que també recomano seguir, que diguem-ne que ja són progressos que cal valorar, que no tot és cada setmana un quilo menys, 6 setmanes estem a juny, pim-pam, ja estic corpus cultural. No, és un procés lent, paciència i anar-se fixant i anar diguem-ne valorant les petites victòries, sobretot. Sí, això al final. I el primer bloc acabat, nutrició. És el vostre torn perquè m'expliqueu quan culpables sou, els àpats... No és broma. És el vostre torn perquè preguntes, dubtes, que comentaves el tema de proteïna, que us hagi sortit, recuperar alguna cosa... Segur que m'he allargat molt més del que hauria, però seguríssim. Sí, m'he allargat més del que hauria, clarament. Però bueno, vull dir, no sé si algú té algun dubte, si no passaríem a la piràmide d'entrenament, però qualsevol dubte o desacord, de dir, tio, on vas dient aquestes coses, no? No sé si algú s'atreveix... Si voleu, me'n vaig, us deixo preparar... El que sí que us puc passar... Antoni, vispo un paper de per aquí, I, bueno, teniu bolígrafs, no? Deixo aquí un paper per si és... Ei, no m'ho voleu dir perquè us fa vergonya, però voleu el PowerPoint, deixeu el vostre correu aquí i jo us el passo sense cap problema des de Fitness Autónomo i ja està. Jo no? Sí. No, sí? Bueno, jo només, perquè has fet el tema dels suplements de proteïna i tal, però no has parlat gens dels batuts aquests que són substitutius. Ja. Que també s'estan fent. O sigui que
suposo que els coneixes, no sé, t'aporten tot, teòricament. O sigui, porten els macro i els micro, tot en un sobre que es fa amb aigua i que té sabor perquè li posen una mica de tal, perquè si no... És dramàtic. No ho sé com és, ja posa una mica si només porta aigua, hi ha gent que se li posa llet, em sembla, i tot, o coses així. Jo ho he provat, jo ho he fet, Va bé. I són... Clar, bueno, ells plantegen la possibilitat de fer 3 àpats, o sigui, bueno, ells plantegen la possibilitat de només menjar allò, Bueno, i cada un d'aquests batuls són 700 calories, més o menys, depèn del que vulguis al final, perquè poses més o menys, no? Però vull dir que... Bueno, coneixes el producte, no? Sí, o sigui, no, sé que hi ha diverses marques, sí. Sé que existeix, no m'hi ha interessat gens, per senzilles raons que una mica aquí venien comentades. Per una banda, perquè parlem que una de les bases és la sostenibilitat, o sigui, és el canvi d'hàbits, si és que tenim uns hàbits que no són correctes, i és la sostenibilitat d'uns nous hàbits saludables. No només no em sembla sostenible, sinó no soc partidari, i perdó, abans, ara faig parèntesis. Aquí estic sobretot presentant a més el contingut dels llibres, que també està a través de YouTube ha publicat, l'Eric Helms, l'autor principal, el contingut dels llibres que aquest home fa per aquestes són les prioritats de nutrició i aquestes d'entrenament. No entra en aquest camp, diguem-ne, no? Per això tampoc ha sigut comentat. Però si la meva resposta a nivell personal és aquesta, no... Em semblen, com molts altres elements, un parche, és a dir, una mena de... Bueno, t'ho poso que fàcil, està tot fet liquat i preparat perquè, pam, t'ho prenguis, compleixis aquests números i tal, però allò de menjar real no en té res. A nivell social és insostenible també, si sempre estàs menjant això, i a nivell a mig i llarg termini em sembla també una barbaritat. O sigui, estem parlant que no tens nevera, sinó que simplement tens... O sigui, ho entenc com un element de vaig a fer un canvi ara, durant unes setmanes ho utilitzo per estabilitzar-me i donar-me temps a no perdre temps amb el tema dels àpats i tal, però mentre estic en aquest període vaig construir-me el que serà la rutina tant d'aliment com d'entrenament que necessito per d'ara endavant anar funcionant millor, anar fluctuant el pes o el que sigui cap avall o cap amunt, el que sigui, no? Simplement, més enllà d'una situació com aquesta, més, diguem-ne, auxiliar en un moment concret, no em sembla gens sostenible, a part de molt irreal en quant apel·lativament, palatativament, no sé si a nivell de sabor, no? M'estic inventant les notes paraules, em sembla. Vaig apuntant aquí. No sé si t'he respost una mica... Sí. Bueno, ho inclou bastant dins del que seria aquest màrqueting d'oferir a través de la tecnologia dels aliments, oferir opcions però que no són temporals, com a molt, perquè no és sostenible al llarg dels anys viure així. Però bé, no sé si vols respondre o... No, està bé, estic bastant d'acord. Pot ser que el tema aquest de les sensacions aquestes que tens a l'hora de fer esport o fer activitats et sentis com més lúcid o més... que se't facilitin molt més les coses, que estigui, diguéssim, relacionat amb el tema del menjar o és simplement exercici, entrenament, etc. Vols dir que... O sigui, el tema dels moments lúcids aquests que tens o de moments que si estàs fent algun esport o alguna activitat en concret que tens algun dia que saps que l'exercici que estàs fent en aquell moment normalment no el fas així. Fas una altra, o sigui, fiques més intensitat automàticament, et surt molt més fàcil, etc. Si té alguna cosa a veure amb el tema del menjar. Podria tenir a veure, com pot tenir a veure amb el fet que hagis encadenat uns quants dies amb un ritme de son correcte, pot tenir molt a veure, amb nivells d'estrès corporal. Entenc que dius que hi ha dies que dius, hòstia, em sento que el rendiment és allò de dir, uah, estic com molt al pico, no? Sí, t'entenc. Totalment, perquè si la teva dieta està equilibrada,
o sigui, tot el que són, ja no macronutrients, sinó micronutrients, els macronutrients també, però per nivells d'energia, però els micronutrients també, senyals que et dona el cos quan tens dèficit d'aquests micronutrients és malestar, pot arribar a ser nàusees, hi ha una infinitud de senyals, diguem-ne, que no saps d'on provenen ben bé, però que el cos està dient vaig limitat en això, no? La vitamina o el zinc o el no sé què, antioxidant, el cos ens ho trasllada en coses molt simples, diguem-ne, ens entenem en coses molt simples, però clarament pot ser un dels factors, ara no estic dient que totalment. Igual que, molt simples, quan menges, quan has menjat massa o segons quina combinació de menjar que se't fa més pesada de digerir i fas esport, poc després, no? El teu cos està en altres coses, no? I llavors, ostres, quan a vegades combinen bé, però són elements, ja et dic, algú pot ser per cas d'una dieta pobra en el que sigui, però en altres pot ser per falta de son o poden ser bastants elements, però sí, segur que pot tenir a veure, seguríssim. Sí. No sé si hi ha alguna pregunta més. Sí. Por ejemplo, para motivarse a iniciar una dieta para acabar comiendo bien, estas porciones y tal, el iniciarse con una dieta cetogénica durante un tiempo breve, ¿es aconsejable o neutral, mal, bueno? No. Aquí és... Potser no ho he... Gràcies per la pregunta. Potser no ho he explicat prou, però al final la base és que, de fet, mira, et diré més, el propi autor es fustiga una mica perquè a la piràmide, ara ho veurem, d'entrenament, la base és adherència. És l'adherència a la capacitat de dir, ei, fes alguna cosa que realment sàpigues que puguis anar a complir. I ell sí que la menciona, aquesta nutrició, però no la posa a la base, queda com més a l'aire. I diu, ostres, quina llàstima, perquè és essencial, perquè és que si no, res funciona, no? Si a tu, no entraré més perquè a més tampoc controlo la cetogènica, sé que no és millor que altres dietes, o sigui, això sí que sé pels estudis que han fet, ells mateixos ho comenten, però si a tu et serveix, endavant. O sigui, com li comentava el company de... Mira, a més, és que vaig amb un ritme de vida molt ràpid, hòstia, el batut és que el tinc fet, no? Al final, les proteïnes és això, també. És ràpid, pa, no tens i ja està, no? Si a tu et serveix per posar-hi ordre i a partir d'allà començar, totalment. I amb l'entrenament ho veurem també. Una rutina mal feta, diguem-ne, però que te la prens amb el 200% de la motivació, pot donar millors resultats, i això està comprovat també, que una rutina molt ben feta, però que te la prens amb la patxorra de bueno, què parlo, tal, perquè és que res té a veure la intensitat que li poses, res té a veure, i són elements que acaben sumant. Per tant, totalment. Sí que dir-te això, per la recerca que he fet, pel que comenten autors com ell, no és ni la vegetariana, ni la ketogènica, ni la que sigui, no són superiors a una omnívora, diguem-ne, ni l'omnívora tampoc superior, simplement és si iguales temes de... Si fas el dèficit calòric en qualsevol d'elles, baixaràs pes igualment amb les que sigui, no? El tema és, jo com a persona, com que potser funciono millor amb greixos que amb hidrats o el que sigui, doncs endavant, no? Per tant, si et va bé, seguríssim, parlo per ells. Ells el que diuen és, endavant si et va bé, totalment. Sí. I no sé si hi ha alguna pregunta més per aquí o passem a la següent piràmide. Sí? S'acaben els dubtes? Sí que m'he explicat bé. Tornem al que comentava, adherència. Aquí de fet veieu que té un pis més i ell ho posa aquí com a part de la piràmide, però fa referència a aquesta mateixa adherència. I sí, per això ha anat perfecte que es comentés. Passem a la segona piràmide, més que explicar-la aquí, l'anem explicant per separat. Adherència, primera... sí, és veritat, merci. Primer bloc essencial, no? Ref yourself, està en anglès, no? És l'expressió que utilitza ell, no? En aquest cas, ara parlant d'entrenament, siguem realistes, sembla, o sigui,
no vull que sembli això una mena de xerrada de Siri Coach que t'està venent no sé què història. Perquè us sembla, aquesta transparència et diries, hòstia, és això. Però quan t'hi trobes, realment no és l'important que acaba sent que això ho tinguis ben apamat abans que el que entrenis directament. Perquè és que és el que farà que estiguis 2 anys, 1 any seguit, en comptes de 2 mesos a tope i després 2 mesos lamentant-te perquè que palo, no? Per tant, clau, realista, que vol dir quines prioritats tinc, quin temps disponible. No soc cap atleta, no vull cap objectiu desmesurat, per tant, tinc una vida, tinc una feina, tinc fills, no? Tinc família, el que sigui, amistats. Li dono un espai però sense treure-li aquestes coses, no? Perquè és important, el que et farà aguantar és sobretot aquesta motivació o determinació estar aquí. Si comences a lesionar a pilars importants de la teva vida, com les teves relacions socials i de més, és que se't pot acabar girant totalment en contra. Que la gaudeixis, enjoyable aquest és que la gaudeixis, i molt important, i això t'ho diu ell mateix, que abans sostenible, que sigui òptim, és a dir, que això ho refereixo ja també a les proteïnes han de ser aquest número, que això és l'òptim amb la ciència que ja ha feta fins al moment. Si a tu se't fa molt insostenible, ves a un punt on et sigui sostenible. És que serà millor 1,5 grams en comptes de 2 que quedar-te amb un altre vegada. Per tant, és una escala de grisos constant. No és un blanc o negre, no són regles, sinó que són principis que ens hi adaptem. I la flexibilitat. La nostra vida és allò de pot canviar, augmenta la feina, canvi de feina, viatges, el que sigui, no? Fer una rutina que no sigui, ostres, em salto un dia i ja se m'ha desmuntat tot el panorama, ja que desastre, no sirvo para esto, no? És com, no, calma, vull dir, és normal. Una setmana entrenes un dia, una setmana entrenes 2, l'altra 3, perfecte. Però... no. Pensava que era molt bé. Algo que sàpigues que puguis anar mantenint, encara que vagi... Dius, hòstia, avui no he acabat de complir, aquesta setmana no he acabat de complir, és igual. Que puguis anar mantenint i que no sigui una autoflagel·lació constant i que acabi sent pues voy a comer las pizzas porque com que no he complert, pues venga, me'n vaig a lo pitjor, no? És com, no hem d'anar cap a aquest drama, diguem-ne. Repetint algú s'ha sentit identificat aquí. Normal, totalment. Si no és un hàbit, no perdurar en el temps, acabarà donant sent avui